Bon dia des de Masella, 11 de febrer. Per fi una mica d'alegria a pistes. Aquesta setmana ha començat la campanya de l'esport blanc escolar i la veritat és que sí, que es veuen professors que estan fent classe, uns quants nens, alumnes, els remuntadors amb una miqueta més de gent, res de l'altre món, però almenys hi ha una miqueta d'alegria. Vinga, aquestes són imatges d'avui a Masella. Fins ara! Adeu! Bé, això és tot des de Masella, ja ho heu vist, una miqueta més d'ambient, res a l'altre món, però com a mínim hi ha una mica d'alegria. I res, avui hem encertat un dia amb bona meteorologia, neu molt bona, aire una miqueta fresquet i res, això és tot. Vinga, fins aviat, us anirem explicant més coses. Vinga, adeu!